Avui anirem fins al Bolú per mirar aquesta obra. Es tracta del fris del portal de l'Església Santa Maria i és del mestre de Cabestany. Fet al segle XII amb marbre de Ceret, el portal de l'església presenta una arquivolta formada d'un sol arc, sostingut per dues columnes. A la part superior del portal se troba un element excepcional, un fris que reposa en set mènsules esculpides per escriure un relat gràfic que se llegeix de dreta a esquerra. Què ens explica aquest fris? Ens detalla escenes relacionades amb l'arribada del Messies Jesús. Tenim l'anunci per l'àngel del naixement de Jesús als pastres. Tenim la nativitat al pessebre. Tenim el bany de l'infant Jesús. Tenim l'adoració dels reis mags. Tenim la fugida a Egipte. I un cop a Egipte, el descans de la Santa Família sota la protecció d'àngels. Amb aquest fris, l'Església convida els fidels a recordar els orígens primers de la seva fe i a través de la representació del cicle de la infància de Jesús, de ser conscients de la possibilitat de redempció que Déu ofereix a cada cristià. En efecte, aquest fris ensenya la dimensió redemptora de la fugida a Egipte que va permetre a Jesús Crist, el Salvador, de salvar-se una primera vegada abans de poder salvar amb el seu sacrifici tota la humanitat.